Hola, bona tarda, benvinguts a tots i a totes. Aquesta és la primera sessió informativa. Aquesta sessió, com heu vist, estarà gravada perquè estigui a disposició de tothom, però sobretot també de qui no hagi pogut assistir. Llavors, jo us explicaré una mica en què consistirà aquesta sessió. Jo faré una breu explicació de l'estructura. Llavors, la regidora del districte de l'Eixample, la Montse Ballarín, us donarà la benvinguda i farà una breu explicació. Després, la consellera Eulàlia Corbella, la consellera del barri, emmarcarà el procés. No? I després ja donarem pas als arquitectes, a l'equip tècnic responsable de les obres del Mercat de Sant Antoni. Una vegada acabada aquesta part, s'obrirà un torn de pregs, preguntes i observacions que vulgueu fer i acabarem l'acte d'aquesta manera. D'acord? La cadira heu trobat a part del fulletó amb els altres actes, amb la informació de les diferents sessions informatives, també m'ha adjuntat un full en el qual hi ha un parell de preguntes, no?, que us fem, que us convidem a contestar si us ve de gust. Quin és el paper del Mercat de Sant Antoni a la teva vida quotidiana? Quan marxeu de la sessió la podeu donar a les persones que estaran aquí a la porta. I la segona pregunta és a quin grup de treball us agradaria participar. Hem de dir que en aquests grups de treball ens hem deixat un de molt important, que és el treball amb comerciants, d'acord? El grup de treball amb comerciants. Per tant, si hi ha comerciants a la sala, que sabem que sí, sisplau, afegiu el grup de treball amb comerciants, d'acord? I em sembla que no em deixo res més, no em vull allargar més perquè hem començat una mica més tard i passo la paraula a la regidora. Moltes gràcies. Bé, molt bona tarda. Moltes gràcies a tots per estar, a tots i a totes per estar aquí. No sé si hi som tots, però jo crec que gairebé totes les entitats, comerciants, veïns i veïnes que teniu una preocupació legítima de voler ser corresponsables de com serà el futur, ja gairebé present, perquè cada vegada ha estat un procés llarg, però cada vegada el tenim més a prop, el definitiu Mercat de Sant Antoni. M'agradaria començar recordant que si avui estem aquí és perquè a la comissió de seguiment del Consell de Barri i també a la darrera sessió plenària del mateix Consell es va acordar posar a debat ciutadà alguns elements de que encara estan pendents de definir del que serà el mercat i també dels seus entorns, també sobre les funcionalitats de determinats espais, els seus usos urbanístics, els seus usos funcionals. Això és el que l'Eulàlia us explicarà, quin és el marc en el que ens mourem, no? D'allò que es pot decidir, sobre què es pot decidir, com i sobretot també en quin terminis, perquè si hi ha una cosa que m'agradaria destacar és que aquest procés ha d'anar ràpid. És a dir, és un procés que no per això no volem que no sigui intens, ans al contrari, penso que s'hi ha d'implicar tothom i treballar al màxim, però el temps que hi ha és limitat perquè hi ha un compromís de calendari a sobre de la taula, que és que el Nadal del 2017 els comerciants ja puguin estar establerts en els seus espais, ja puguin sentir-se confortablement allí perquè hagin tingut un temps abans per habituar-se als seus nous espais. Això implica, doncs, com l'Eulàlia us explicarà, que aquest procés no pot dilatar-se massa en el temps perquè si ens dilatem massa en el temps no serà possible complir amb aquest calendari. També volia explicar-vos que doncs, seran alguns aspectes els que es poden definir, els que es poden tractar aquí, però hi ha d'altres aspectes que s'estan treballant en aquests moments paral·lelament des de l'Institut Municipal de Mercats amb diferents interlocutors. Per una banda, està un tema que, com ja sabeu, és bastant rellevant, és quin serà l'espai del mercat dominical del llibre. És una qüestió que tècnicament no és fàcil de definir, s'està doncs, treballant per part dels arquitectes, de l'Institut de Mercats, representants també del dominical, per veure quina serà aquesta ubicació que és molt important que l'aconseguim definir el més aviat possible, però que tècnicament no és una qüestió que sigui senzilla.
I una altra qüestió és que doncs, ja sabeu que hi ha unes restes arqueològiques i doncs, des de l'Institut de Mercats també s'ha treballat, s'està treballant amb l'ICUB per veure doncs, com aquestes restes arqueològiques, quina és la millor manera de que queden obertes a, bueno, pues a allò que tothom les pugui gaudir i pugui disfrutar-les i es pugui haver-hi un projecte també educatiu, cultural, entorn d'aquests restes arqueològics. Bueno, ja disculpareu la meva veu, normalment la tinc una mica més potent, però la festa de la dreta de l'Eixample em va deixar una mica castigada i ara tota aquesta setmana doncs, vaig a aquesta mitja veu. I ja per últim, jo seré breu perquè penso que estem en un procés participatiu i la veu avui ha de ser bàsicament de la Carme Ribas, dels arquitectes i de vosaltres en aquesta sessió informativa, però sí que m'agradaria acabar amb una breu reflexió de caràcter una mica històric, no? Per veure el que significa tot el que anem a fer o tot el que està passant en aquests moments. Segurament quan la majoria de nosaltres pensem en el mercat, el primer que ens ve al cap és la cúpula, l'estructura arquitectònica que tots coneixem, però a mi m'agradaria destacar que el mercat, bueno, ara té aquesta estructura, però el mercat, quan tenim aquesta imatge, segurament no és la més correcta, perquè el mercat no són les construccions, són les persones, són les relacions que es generen entre les persones, el que és el mercat. I de fet, el seu valor està en la dinamització comercial, cultural, de molts tipus, que es deriva de ser un punt de trobada entre persones i en tot cas doncs, l'arquitectura ha d'estar al servei d'això, no nosaltres al servei de l'arquitectura. No? I tampoc podem oblidar que, en aquest mateix sentit, no? Per continuar en aquesta línia d'argumentació, que el mercat existia molt abans de que al segle XIX aquesta estructura de ferro fos dissenyada per Rovira i Trias, és a dir, el mercat ja era anterior, perquè al portal de Sant Antoni ja hi havia un mercat no sedentari als voltants del que en aquells moments era el Camí Real, que com a conseqüència de que ja existia es va encarregar posteriori a Rovira i Trias la construcció d'aquest mercat. Per tant, crec que aquest apunt històric és simplement per posar en valor el que estem fent aquí. No? Estem davant d'una magnífica oportunitat històrica per posar en valor el que són tots els vessants, no? D'un mercat, la vessant social, comercial, cultural també, però insisteixo, de manera molt important també el que són les relacions econòmiques i comercials que hi ha a dins d'aquest mercat. I espero, ja per finalitzar, que espero molt sincerament que tothom plegats siguem capaços de continuar fent història d'aquest mercat, un mercat que volem que sigui vell, o sigui, maco en la seva estructura de fora, però sigui més maco encara en el que és la concepció aquesta que us deia de relacions comercials, culturals, socials que s'hi generin a dins i en els seus entorns. I en aquest sentit vull doncs, encoratjar que tot aquest procés sigui realment útil per la finalitat que està pensat i que ara us explicarà doncs, amb més deteniment l'Eulàlia Corbella. Endavant. Bé, bona tarda. Entrem una mica en matèria. Jo sóc la consellera del barri i amb la comissió de seguiment d'aquí del barri, són la comissió de seguiment del Consell de Barri, que se'n diu, formada per entitats i veïns a títol individual també. Els últims mesos hem estat treballant aquest procés que respon a una demanda pròpia del barri. Llavors, intentaré ser breu, però crec que és molt important que avui, que és la primera sessió, deixem molt clar per què fem aquest procés i amb quin temps comptem. El perquè es resumeix bastant en aquest paràgraf, que el podem llegir literalment, diu: el fem per pensar conjuntament el mercat en clau d'activitat comunitària i de barri, incloent les necessitats dels veïns i veïnes i entenent el mercat com la plaça central del barri, on el comerç i la vida quotidiana són els protagonistes. Això ho remarquem molt perquè aquí venim a discutir, debatre, etc. i sobretot concebre com podem fer que el mercat esdevingui aquest pol d'activitat veïnal, social, cultural, etc. Llavors hem posat aquí en negreta aquests colors, bueno, en negreta en blaueta, que són les paraules més importants. No? Ho farem conjuntament per pensar-hi de forma de que el mercat sigui un lloc d'activitat comunitària, sobretot tot el procés de reflexió ha de ser de recollida també de les necessitats dels veïns, veïnes, comerciants, etc. Per el que dèiem ara, perquè esdevingui realment aquesta plaça central del barri
on el que es dona més important, com ara deia la regidora, és per una banda el comerç, per l'altra les relacions que tenim. Els objectius principals serien informar, dic del procés, informar, per què? Perquè si comencem sense saber a què ens atenem no servirà de gran cosa, llavors per informar us explicarem com funcionen les fases, però en la que estem avui, que és la primera, són tot xerrades informatives. En el segon lloc voldrem diagnosticar en el sentit de recollir aquestes necessitats que dèiem, per anar copsant què necessita cada col·lectiu del barri, cada persona, etc. I en l'últim també dèiem cohesionar, per aprofitar ja que farem un treball conjunt durant uns mesos que ens serveixi també per estar cohesionats com a barri. La mirada està posada un altre cop en la vida comunitària. Això podríem dir que és el més important. Què debatem? I diem debatre i després pararem de decisions. Debatem principalment tres coses. Una és l'interior, l'altra és l'exterior, per últim el model. Us explico una mica, però tinguem-ho clar. Debatrem un espai veïnal que hi haurà a la planta menys 1 del mercat. Tots coneixem la planta 0, que és on hi ha els paradistes. A la planta menys 1 hi ha moltes coses que ara ens explicaran també els arquitectes, però hi haurà uns quants metres quadrats que seran per ús social. Això, aquest procés participatiu, és una de les seves principals funcions. Decidir què hi volem com a barri en aquests aproximadament 700 i algo metres quadrats que es destinaran a ús social. Això pel que fa a l'interior. Pel que fa a l'exterior, ho veurem millor quan ens posin la planta, però sabeu que la configuració del mercat dona uns triangles que queden a fora que ara estaran oberts al barri. Dos d'aquests triangles són espai públic i es podran aprofitar. Els altres dos són per temes logístics i tècnics d'entrades i sortides i escales i coses que no són tan accessibles. Doncs aquests dos, principalment, podem pensar com volem que siguin o que esdevinguin aquestes placetes obertes al barri, quin ús hi volem donar. En el mateix PAC, diguem-ne, hi ha els carrers. Els carrers adjacents seran doncs, Tamarí, tenim Urgell, tenim Manso i tenim Borrell, també patiran, bueno, patiran no seria la paraula, però tindran canvis i podran estar subjectes a les nostres opinions de dir, ostres, doncs, com ens l'imaginem? Vale? Sobre aquests dos temes, principalment, són els que decidirem. Hi ha un tercer tema que la nostra decisió ja arriba tard i això s'ha de dir abans de començar. El model de mercat ja està pensat, ja està molt reflexionat, però sí que en podem nosaltres opinar per anar incorporant les nostres necessitats, donar idees, fer propostes, sempre atenent-nos al que ja hi ha. Vale? Llavors això és molt clar que ens quedi clar a tots, i és molt important que ens quedi clar a tots i a totes per emmarcar-nos bé. Entrant en com funcionarà aquest procés, són tres fases, així l'hem dissenyat amb la comissió de seguiment del barri. La primera que us anunciava és aquesta informativa que comencem avui, la segona serà la part de debat pròpiament i una última de retorn, vol dir s'haurà fet una feina, l'Ajuntament ho haurà d'estudiar i haurà de fer un retorn al barri dient això es pot fer, això no, això és així, això és així, d'acord? Entrant a detallar les fases, estic anant molt de pressa o... Val. Crec que és molt important que avui, primer dia, això quedi superclar. La primera fase informativa, crec que més o menys ja l'heu vista pels cartells, pot ser fàcil. Són quatre xerrades, que són els temes que es van demanar que es tractessin. La primera d'avui és, a nivell molt arquitectònic, tècnic, de com serà el mercat, perquè tots ja ens puguem fer la idea de quina forma tindrà, quines plantes tindrà, quins usos se li han de donar. Aquesta primera fase té unes visites associades, perquè també es van demanar, i ara us passarem un full, bueno, ara d'aquí una estona us passarem un full en el qual us podreu apuntar. Hi ha dues dates, són aquest divendres a la tarda i aquest dissabte al dematí. Com que per qüestions tècniques i de seguretat s'han de fer grups reduïts, el màxim de persones per grup són 20, intentarem fer dos grups divendres, dos grups dissabte, el punt de trobada serà a Urgell amb Tamarit i avui passarem un full amb 40 persones que es poden, o sigui, 40 espais buits per inscriure 40 persones. Si algú no entra, sí, sí, el passem ara, però presteu atenció igualment, encara que estiguem tots aquí omplint fulls, sí, sí, que no ens despistem. El que dèiem, si algú no entra en aquesta inscripció, perquè avui això estava previst doncs, com a molt 80 persones en total i potser per el que estic veient són més, us inscriviu darrere i si hi ha demanda obrirem alguna altra visita més endavant. Sembla bé? Tot això referent a lo que és la part d'obres del mercat. La segona xerrada, totes aquestes són els dimecres de juny, que no ho he dit abans, perdoneu,
el dia 8, el dia 15, el dia 22 i el dia 29. La segona parlarà del model, diguem-ne, comercial del mercat. Vindran de l'Institut Municipal de Mercat a explicar-nos com està previst. Vale? La tercera serà per conèixer experiències comunitàries d'altres indrets, d'altres pobles, ciutats o barris. Hi ha molts barris aquí a Barcelona que també tenen no ho he dit, experiències comunitàries, vale? Entorn al mercat. Hi ha molts barris aquí a Barcelona que tenen un mercat doncs, que dintre ja tenen aquest espai. A Sant Antoni és nou, no el teníem i ara l'hem aconseguit, diguem. Llavors ens anirà molt bé per il·lustrar-nos sobre ostres, què ens podem imaginar que això acabi sent, no? Perquè així d'entrada no, potser no tenim idees i això ens anirà molt bé per conèixer altres experiències. I l'última xerrada serà sobre els entorns de l'exterior del mercat, el que hem dit abans, placetes i carrers adjacents. Vale. La segona fase de debat vindria a ser on hi ha la xitxa, perquè la primera ha sigut la informativa, evidentment avui es faran preguntes, és obvi, no és que només vinguem a escoltar, però la part de debat està centrada a la segona part. Es farà en dues tandes. Una es començaria ara a mitjans de juny i se seguiria durant el juliol, que és la de grups de treball, n'hem dit. Què hem volgut fer aquí? Intentar anar a buscar tot el tipus de persones que creiem que han de poder portar la seva opinió i que probablement si fem una gran convocatòria com avui no s'acostaran a dir-ho, doncs, perquè no tinguin interessos, així si no ho coneixen o el que sigui, i anirem una per una d'aquests col·lectius, diguem-ne, no són homogenis, evidentment, però volem arribar a tot aquest públic. Per tant, es faran diferents sessions, aleshores convingudes amb aquests col·lectius, amb tota aquesta gent. Després, em salto això ara. Un cop haguem recollit d'aquí, que això ens servirà sobretot, ens servirà sobretot per fer la diagnosi de necessitats que dèiem, de que cada col·lectiu aporti quines són les seves prioritats, etc. Podrem fer ja unes sessions de debats conjunt, en el qual ens posem diferents persones, vinguem d'on vinguem, a discutir conjuntament. Al mig hi hauria d'haver un retorn, val? Això està previst per fer-ne potser un al juliol i un al setembre i aquest retorn s'ha de posar una mica entre totes dues. L'hem posat aquí i no queda molt bé, ja ho he vist, però la idea és aquesta. S'ha entès, a grosso modo, quin és el procediment? No l'hem oblidat ben bé. No, si vols explicar tu, Roser. O... Però les preguntes les faríem al final, oi? Al final. Fem-ho així d'ordenat, acabem ara d'explicar això i entrem en quatre preguntetes que tinguem. Vale, la fase de retorn, l'última de totes, serà durant el quart trimestre, és a dir, finals d'any, en la que ja us deia això, que puguin venir aquí de l'Ajuntament, puguem venir a fer el retorn de tot el que s'ha recollit. I jo per part meva he acabat, si vols fer ara les preguntes, Roser, o les fem al final de tot. Vale. Doncs gràcies, jo donaria la paraula ja als arquitectes que entraran ja en matèria total. Sí, m'acaben de fer notar que m'he oblidat de dir quina hora quedarem demà, el divendres, i dissabte a Urgell Tamarí per fer les visites. Divendres a la tarda serà a les 7. Dissabte al matí serà a les 9. Hola, bona tarda a tothom. Nosaltres som Pere Joan Reballat i Carme Ribes, que som l'estudi d'arquitectes que estem portant, no, que hem redactat el projecte i que estem portant la direcció de les obres del mercat. I ara us farem una mica de resum de tot el que ha sigut aquest procés i de quin és el projecte que s'ha realitzat i com s'han dut a terme les obres i en quin moment estem ara. Tot això és un procés que comença l'any 2001, que vam guanyar un concurs, va sortir un concurs per la rehabilitació i ampliació del Mercat de Sant Antoni. Això ha sigut va haver-hi uns primers abans projectes, després va quedar aturat, perquè clar, com tots sabeu, és un mercat molt gran, és el mercat més gran de Barcelona després del Born, per tant,
les obres i els treballs són treballs que no són fàcils i per tant ha costat, diguéssim, a l'inici perquè calia trobar els fons, tenir el projecte, consensuar totes les parts, però finalment es va poder fer i fa uns 5 o 6 anys que estem amb es va començar les obres amb totes les interrupcions que vosaltres, bueno, interrupcions, els tropezones, que ja sabeu que són totes les troballes arqueològiques que han fet que el projecte s'anés refent a mida que anaven apareixent aquestes sorpreses, diguéssim que ens sembla que finalment s'han incorporat en el conjunt del mercat d'una manera, ens sembla a nosaltres, molt satisfactòria que li dona més valor encara a el que és aquest edifici com a emblemàtic i central del barri. No? Un repàs ràpid històric que tots ja sabeu, això és la Ciutat Vella, el mercat situat sobre la muralla, sobre el bastió, el baluard de Sant Antoni, sobre també de la el camí històric d'entrada a Barcelona, que com sabeu després ens ha sortit inclús la via romana, que ja passava per aquí al segle I, que és la que ha aparegut ara. Per tant, té una situació molt singular Sant Antoni, no? Aquesta situació de portes de ciutat. Aquí hi ha una restitució de lo que és la muralla del segle XVII posada sobre l'emplaçament de Sant Antoni. Aquesta muralla que veiem ara és una muralla refeta de la muralla del segle XIII, que en el XVII, per temes d'aparició de l'artilleria, la reforcen i li fan els bastions i, no? I la fan com més sèria i més potent. Això que veiem aquí és el que ha aparegut a sota, aquest és el baluard de Sant Antoni, que evidentment està en el camí d'entrada a la ciutat, que és Sant Antoni Abat. Aquesta és la zona del fossat i tota la zona dels glacis, que són els talusos de la muralla. Passa. Una cosa bonica que sempre expliquem i que segurament molts ja heu vist però que ens agrada recordar és una part que ens sembla molt maca de l'edifici. O sigui, el Mercat de Sant Antoni és un edifici que neix ja com, quasi com amb la idea remota de cobertura d'un carrer. O sigui, Sant Antoni és un dels primers edificis d'equipaments que es construeix en el nou Eixample, que encara no existia, i la forma de l'edifici és una cruïlla de la pauta de l'Eixample. Per tant, veieu, passa? No? Veieu? Per tant, Sant Antoni serien cruïlles cobertes que girades a 45 graus ve parant aquí. Té algo molt bonic de que és el mateix espai obert del carrer amb la cantonada de l'Eixample, cobert és el que passa a ser Sant Antoni. A més, aquest gir a 45 graus respecte a la malla, que és una cosa molt repetitiva de l'Eixample, li dona el caràcter d'un edifici singular, simplement per un tema geomètric, i crec que això el fa molt interessant. Imatges molt recents, de pocs anys, poc després de la seva obertura a finals del XIX, que ja veiem el mercat com estava, amb els patis aquests que eren patis logístics, el mercat, la planta del mercat com nosaltres la trobem quan comencem a treballar-hi, no? Recordeu els tres passadissos, tota la planta del fresc, els patis ocupats, inclús el pati d'Urgell cobert, no? Aquests per temes logístics, aquests per temes de venda, tota la marquesina aquesta grossa que l'envoltava i que feia que era difícil veure el mercat quan passaves per davant, passa, i els magatzems adossats a les façanes del mercat, passa, i després un tema que també ja el sabeu tots, però ens agrada recordar-lo, que és un mercat, tots els mercats tenen molta activitat al seu voltant, però Sant Antoni especialment concentra molta activitat comercial, perquè ell mateix ja són tres mercats en un, diguéssim, no? Que és el mercat del fresc, passa, el mercat de l'encant, de la roba al voltant, passa, i el dominical, no? El dominical, que té un caràcter molt específic perquè és una cosa bastant única i que té el seu prestigi, diguéssim, no? El projecte, mira, surt deformada, no? S'ha primat. Bueno, és igual, ja ho enteneu. Ara espero que les altres no hi surtin, no? No ho sé. Bueno, aquesta surt deformada, però és igual. O sigui, què es feia amb aquesta planta? Un mercat que era molt gros, que li sobrava espai, que s'havien mort els passadissos laterals perquè no hi havia un excés de superfície i, en canvi, molta ocupació fora. No? I al final s'arriba, després de donar-hi moltes voltes, s'arriba a una planta, que nosaltres li diem la planta del pacte, que és com la planta de consens, que aconsegueix introduir dintre del mercat
dos d'aquests mercats, no? Que és el mercat del fresc, que seria la part verda que ocupa el panòptic de la planta, que és molt bonic, això que et poses al Sant Antoni i que vas veient les quatre portes i et poses en el centre, i la part de la cúpula, que l'ocupa el que és el mercat original, diguéssim, que és el mercat del fresc, i un recorregut pel perímetre, que és el mercat de l'Encant, no? I aquesta convivència dels dos espais en el mateix lloc, això és el mercat del fresc, el mercat de l'Encant, que dona la volta ocupant els espais de el que eren aquells magatzems adossats a les façanes, no? Per tant, són dos mercats que conviuen en el mateix aire, però que en canvi estan separats. Sí, evidentment, aquests respectant tota la finestra original del mercat, no? L'altre tema, és, a part de col·locar els dos mercats a dintre, a més es recuperen les places. O sigui, el que eren espais logístics darrere d'unes tanques i d'una marquesina i d'una lona, no? Passen a ser places públiques. Per què? Perquè tota aquesta logística tan complexa d'aquests mercats es situa en soterrani. Recuperem uns espais. Tot això com es fa? Pues amb una construcció en soterrani molt important, que comença o que comença per una gran llosa postassada, que és la que estintola el mercat. Nosaltres sempre ens agrada dir, aquí hi ha gent de l'obra, que quan parlen d'aquesta llosa, que és el terra que trepitjaràs en el mercat, en l'obra ni l'anomenen la coberta, perquè en el fons és la coberta de tot un edifici molt gran que hi ha sota, no? I que és una coberta que més té pendents, que tira aigües en fora i que fa que siguin compatibles dos mons, el món del mercat que té molts requeriments, molts desaigües, moltes conduccions, instal·lacions, aquestes passen per aquí sobre i no afecten el que passa sota, i tot un altre món, que és aquest que està sota del mercat. També hi ha una discussió d'estructura molt important, o sigui, el mercat de Sant Antoni, que és l'edifici aquest de Fos, fet per la Maquinista Terrestre i Marítima, que és una estructura molt bonica, té unes direccions molt clares que si baixàvem aquesta estructura a baix feien molt difícil l'organització de les plantes subterrani, perquè venien creuades per una estructura en diagonal que no facilitava les coses, la posició del programa. Aquesta llosa que hem explicat abans estintola aquesta estructura i en les plantes soterranes surt una altra estructura que té la direcció de l'Eixample i que és molt més fàcil d'organitzar. A més, o sigui, què més coses? Pues, com ja hem vist abans, estem sobre la zona de baluart, aquest és el baluart i aquesta és la contraescarpa, i a part d'altres restes que van sortir d'antics masos, que van sortir els fonaments o les basses que hi havia que s'han anat registrant, a més també apareixen un tram de la Via Augusta, que és la via romana a la seva entrada a Barcelona, venint des de la península o venint des de, no, de l'entrada a la ciutat de Bàrquino. No? La secció del mercat, això que dèiem, l'edifici existent, que és un edifici molt lleuger, i l'edifici nou, que és aquest que es posa aquí sota, que bàsicament té tres soterranis, un té un altell, però són tres grans soterranis, un primer, que és aquest soterrani d'ús públic i comercial, que té una alçada important i que té molt pocs pilars, que després ho veurem, un altre soterrani que torna a tenir molta alçada perquè tot el tema de càrrega i descàrrega i de logística, el tema de la brossa, els camions de la brossa requereixen una alçada important perquè mouen els contenedors, per tant, aquí requereix una alçada seriosa, que és la planta logística, que hi ha tot aquest tema de càrrega i descàrrega, i magatzems, càmeres, etc. I una última planta, que veieu aquesta ja és molt més baixeta, que és d'aparcament, que ve complementada amb un altell que hi ha aquí sobre. Per tant, passant molt ràpid, les plantes definitives són aquestes, que tenen les comunicacions verticals en les capçaleres, amb els espais d'instal·lacions a les capçaleres, més nuclis a l'interior, unes rampes mecàniques que comuniquen des del soterrani més profund fins a la planta mercat, amb rampa mecànica, uns altres nuclis més pels comerciants, i després aquests dos forats, aquestes dues places, des de les quals tu des del carrer entres en aquest fossat i tornes a sortir per l'altre carrer. Aquesta és la planta menys 1, això veiem que és el baluart i la contraescarpa, a l'altra banda de la muralla, amb aquest pas a través, les rampes mecàniques i els locals que queden a l'altra banda de la contramuralla. Passa. Aquesta planta que hem dit de planta logística, aquesta planta alta, que té dues alçades, que al seu voltant té un altell que és l'aparcament, passa en el peu on descarreguen tots els camions i furgonetes i tota la quantitat de magatzems i càmeres frigorífiques que estan en aquesta zona, i finalment l'última planta d'aparcament, que és aquesta d'aquí. I aquesta és la secció que ja és la que ja he explicat, per tant la passo. Evidentment, amb tot això
hi ha aquesta resta de romans que ens ha quedat en una alçada intermitja entre la planta menys 1 i la planta de dalt, però amb una alçada que fa possible que hi càpiga una persona quinta, per tant que pot ser visitat i que es convertirà, hi ha un projecte museogràfic que convertirà això en un espai per ser visitat. Per tant, més o menys aquesta és la imatge, no és la definitiva perquè els forats han canviat, però veieu, és una vista aèria del mercat amb l'entrada des de Borrell, la sortida des de Manso, des d'Urgell, sortida per Manso, aquest pas per sota, que és aquest espai de l'antic fossat. Passa. Espai fossat, bueno, això, bueno, tornem-hi, això que ja hem explicat abans, passa-ho. Això són imatges del que és el baluart i la contramuralla i aquest espai que volem que té un caràcter com d'espai públic, quasi de carrer, un carrer soterrat, però que és un pas a través, no? Això són imatges de lo que era el baluart. Això és un dibuix, diguéssim, un gravat de lo que era el baluart de Sant Antoni, que s'entra de costat, això és la punta i això és el fossat, no? Per tant, el que estem trobant és aquest, el que queda d'aquest mur cap a sota i l'altra paret del fossat de la muralla, no? Que és això d'aquí. No? Què passa en aquesta planta menys 1? Hi ha aquest espai que diem que és aquest pas a través, hi ha tot el tema d'accessos de cotxes i camions en les plantes inferiors, que és tota aquesta zona d'aquí, més tot un tema importantíssim d'instal·lacions, per exemple, estacions transformadores, que hi ha estacions transformadores no només pel mercat, sinó n'hi ha vàries pel barri, o sigui, quan demanes la contractació, se't demana doncs, que dotis d'estacions transformadores que fan falta per al reste del desenvolupament del barri, i llavors queden uns espais que són aquests espais d'aquestes superfícies comercials complementàries, que això suposo que se'n parlarà millor a la propera sessió, que hi ha un, o que això pot estar junt o separat, però hi ha uns locals comercials que estan aquí, i després queden aquí al mig, això ha quedat interromput per les restes romanes, que això ha sigut un imprevist, això no es pensava, per tant això s'havia pensat com una superfície contínua, i a l'aparèixer aquestes restes s'ha hagut d'assumir que hi havia una resta de local que tenia una connexió difícil amb aquests, per tant aquí queda un remanent de local i sota d'aquestes escales torna a aparèixer un altre espai possible de ser utilitzat, que són, en principi són aquests dos, que segurament serien aquests espais que poden tenir aquest caràcter més destinat a entitats veïnals i no de caràcter estrictament comercial, no? Que està bé perquè tots dos tenen accés directament des del fossat, no? O sigui, un entraria per darrere de l'escala i l'altre entraria per l'altra punta de la contraescarpa, no? Aquests dos passa. Això són imatges d'aquest fossat, que tampoc és exactament com acabarà, però més o menys és així. Més, passa, passa, passa. Temes més tècnics, però bueno, tot el tema de... Això no ha sigut fàcil, tot el tema d'aguantar aquestes muralles. Sota el baluart no s'ha excavat, però sota la contraescarpa sí. Com s'ha aguantat això? Com es restaurarà? S'està restaurant i ja es restaurarà tot això? Tampoc és un tema menor. Exactament quins forats es refan i quins... Algunes de les destruccions del baluart fetes per soterranis es refaran en pedra que ha sortit d'altres llocs que s'han desmuntat, altres no. Tot això és una discussió que es va tenint i hem anat tenint en patrimoni de la Generalitat i en cultura de l'Ajuntament per anar decidint tot el tema del manteniment de les restes arqueològiques, com el manteniment d'un canal de desaigua que abocaven al fossat. Passa, que és aquesta peça d'aquí, que també es veurà. I després tot el tema de com s'equipa aquest espai perquè sigui aquest carrer públic, però que també sigui un espai que pugui servir per activitats, per tant tindrà tota una sèrie de carrils amb instal·lacions per poder-hi fer activitats, no? Activitats de tot tipus, de barri, comercials, complementàries, etcètera, etcètera. Per tant hi haurà com una sèrie d'instal·lacions perquè t'hi puguis endollar i muntar-hi activitats. Passa? Passa, això no cal que insistim. Això, imatges del treball en la part de la contraescarpa, que és l'altra banda del fossat, tot el sistema de l'estintolament, que després l'explicarà més el Pere Joan. I... Jo hi estic o no? Què ve ara? Ah, se n'ha anat el text. Bueno, és igual. Això és el tema dels encants. El tema dels encants, aquest que us dèiem, que va pel perímetre, hi ha una voluntat de mantenir la manera de vendre de l'encant
històrica, diguéssim, que és vendre cara per cara i fer un recorregut que és continu. Per tant, en lloc de fer l'aro que es feia abans, es farà doncs, la creu, la creu, però també amb recorregut continu, passa. Això vol dir que aquestes peces que s'afegeixen, això és un tema que ens ha donat bastants mals de caps i que s'ha discutit amb molta gent, des de l'Ajuntament i de tot arreu, de com fer que un mercat que està venent cara endintre no doni l'esquena a uns nous espais públics. No? I això, aquí hi ha una certa contradicció, no? De com ho fas, unes peces que, no? Abocades cap a un lloc, però que no volem que donin l'esquena, perquè són uns nous espais públics que no pot ser que tinguin només els darreres d'alguna cosa. No? S'ha arribat amb una solució, encara estem treballant, que és que això anirà tancat amb unes persianes que faran de reixa, que a més estan obribles en part, i que vol dir que aquesta gent que venen dintre, per això tindrà una part de transparència, de paradors, on es podrà ensenyar i que es vegi el que està venent, es veurà des de les places, així farà també que les places no només li donguin esquenes, no? Que és això. Són tancades a la nit per atendre de dia s'obririen i quedarien així. I des de dintre doncs, tindries una part de vidre i unes parts opaques. Passa per això. Sí. Bé, perfecte. Vale. I això torna a ser aquesta imatge final de les places amb els encants. Bueno, clar, finalment, això que dèiem, clar, un cop tot això, resulta que aquí queden quatre espais nous que no teníem. Dos d'ells ha passat en tot el procés que resulta que estan ocupats per tot l'accés a la planta menys 1 i per ensenyar. O sigui, aquí es va anar treballant perquè des del carrer tu puguis ja veure la contramuralla aquí que la veus aquí, perquè hi havia un tema molt... Hem trobat això, que és molt impressionant, s'ha d'intentar, i això se'ns ha demanat des de diverses instàncies, que tinguin una presència des del carrer, que el que passa pel carrer sàpiga o se n'adoni que allà sota està passant alguna cosa. Per tant, aquest forat d'aquí s'ha fet l'esforç de destapar una part de la contramuralla i que el que passi pel carrer vegi que aquí comença un mur, que passa alguna cosa, de la mateixa manera que la punta del baluard ha fet que aquest forat, que era més petit, s'ha anat fent gran, perquè des del carrer puguis veure l'aresta del baluard, que és bastant maca. Vol dir que hi ha dues places que estan molt ocupades, i en canvi n'hi ha dues que no. No? Amb tot això, en aquells gruixos que dèiem abans, que hi ha a sobre d'aquesta llosa postassada, en alguns espais i cap terra, per tant, pensem, s'ha previst que hi pugui haver-hi plantacions d'alguns arbres o i de vegetació baixa en les zones que hi ha un gruix de terra. Això són de les poques parts que no estan adjudicades, per tant que encara tenen un marge de decidir exactament on anirà aquesta plantació. Passa. Bueno, aquí hi ha una proposta, evidentment, amb que hi havia una proposta amb arbres magraners i alguna cosa que tingués a veure d'alguna manera amb la funció del mercat, però això encara està per acabar de definir i evidentment posem tot el tema de mobiliari urbà, de llocs per seure a l'ombra, etc. Passa, perquè això ja és el mateix. Passa. Deuen estar una mica atabalats, nosaltres també, eh? Vull dir que la situació d'informació que traspassem és molt densa. I ara ve una altra, que és la restauració, les fases de la restauració, perquè de fet a vegades, amb tot el treball que hi ha hagut sota Rassant, hi ha hagut moments que no potser hem sentit que explicaven poc l'edifici, que de fet això comença perquè tenim un edifici catalogat, patrimonial, una de les, diguéssim, arquitectures més boniques d'estructura metàl·lica de l'Eixample i de Barcelona, que com el vam trobar un cop vam fer l'enderroc de les parades i veuen aquesta trobada, no? Per exemple, que té entre la coberta i tota la filigrana metàl·lica, just en el punt de trobada entre coberta i les parets, és on el mercat i capta precisament la llum i la ventilació, perquè per exemple, aquest mercat és i serà purament com una coberta per donar xupluc i per diguéssim, no és un edifici amb tots els sets i uts, és un edifici molt ventilat, amb molt poc gruix de parets, i que era una protecció perquè la gent pogués dur a terme passar a Carme la com l'activitat. De fet, quan més t'hi vas acostant, i no ho podré fer amb tota, però sempre com sobrepassa la quantitat, dic, el tema de la ceràmica, no?
pues, dius, té ceràmica, que és molt bonica, però quan vas, quan t'hi acostes, et dones compte de les quantitats de peces diferents que té la ceràmica, que estaven fetes amb uns motlles, totes, i que per tant aquest art que es repeteix, tant a les naus com en el cimbori, té una estructuració molt bonica, molt neta, i que hem aprofitat i que hem conservat totes aquelles que estan en bon estat es reposaran, i aquelles que no permetien la seva tornada a posar perquè estaven trencades, no eren segures, s'han reproduït amb unes certes condicions de fidelitat, i de, perquè tampoc és un procediment tan i tan complex, la terra cuita i el procés de ceràmica es pot fer amb certes garanties. Com veuen, aquest és el mercat, aquesta, diguéssim, que té una gran qualitat. Quan més t'hi acostes, si veuen els pilars, no? Les peces de fosa. El mercat és de fosa, vol dir que és un ferro fos, i que té uns coeficients de carboni que, per exemple, permet el contacte amb l'aigua i que no es rovelli. Això és probablement de les coses més característiques no de Sant Antoni, sinó de tots els mercats d'aquesta època fets en fosa per la maquinista terrestre i marítima, és que el sistema d'aguantar el mercat, els pilars, són al mateix temps són baixants. És a dir, els pilars estan foradats i per dins dels pilars hi passa aigua. Això hem considerat que és una de les característiques més, diguéssim, definitives, definitòries del que era el mercat. I tot i que això va en contra de molts dels conceptes avui en dia de la bona construcció, no? I del codi tècnic i de tantes coses, entenem que en un edifici patrimonial, si no li conservéssim el que era la seva característica, què dimonis estaríem fent? Per tant, malgrat ha costat a l'edifici i les canals, jo aquestes canals de fossa, que hi ha alguna que hem tret i que estan allà, i que vistes a dalt són grosses, però vistes tu a tu són impressionants, aquestes canals, i que són al mateix temps riostres de l'estructura, és a dir, lliguen els pilars i recullen aigua. Una cosa també que és de molt sentit comú i de molt aprofitar dos elements en un mateix, que al mateix temps que fem les cargues també desguassem, diguéssim, les aigües. No? Aquest és el mercat en diversos estats. Aquest és un moment també bonic en què veuen que el mercat es va estintolar, es va transferir cada un dels seus pilars a la llosa que explicava la Carme, aquesta llosa postassada de 1,20 m de cantell, no? I que va buscar les pantalles perimetrals i 24 piles piló, molt grosses, que ara veurem. Sí, aquí els, no? Aquests, vull dir, aquests, el pilar aquest vol dir, i en canvi el diguéssim... Sí, perquè alguns estaven trencats, però bàsicament on hem tingut més problemes, i està bé que això ho sapiguem, vull dir que aquests punts que denominàvem les T's, aquests punts on els pilars van a parar a les encavallades i en aquest tros, que és una T, ho veuen? Una T, diguéssim, aquest tros, i aquest tros, hi ha un dibuix que es veu més clar, no, Carme? Bueno, que és aquesta situació del pilar, de rebre, diguéssim, no, cap a l'altra banda l'encavallada, passa, hi ha un dibuixet que es veu aquí, no? Aquestes T's. Això estaven trencades 23 o 24 peces d'aquestes. Per què? Perquè la fossa, que és tremendament útil per l'aigua, és molt fràgil. Vol dir que quan aquest mercat, que sempre, el més bonic és que estem en un lloc que explica ell mateix, explica la història i explica el passat. L'estructura que estava sobre el fossat, sobre aquell lloc, diguéssim, que els nostres avantpassats van fonamentar, sobre un reblert, es va enfonsar 12 o 15 centímetres. Per tant, el mercat, que no ho sabíem al començar, està deformat perquè l'estructura que s'aposentava allà ha baixat. Això vol dir que aquestes peces, que eren molt bones per resistir l'aigua, però algunes estaven trencades i hem hagut de refer algunes d'aquests bitxos, no? Aquestes T's, que han tornat amb un procediment d'un industrial, no? Que encara existeix i que s'han fet les fosses, reproduir tot això, també sigui dit, pues que aquí hi ha uns, diguéssim, tota la col·laboració de l'empresa, els industrials, la tecnologia que òbviament moltes vegades ens supera i que requereix, diguéssim, d'especialistes per cadascuna d'aquestes qüestions que no tindrien, no? Que no els voldria tampoc cansar, però que podríem endinsar-nos en la conflictivitat d'aquestes coses. Els elements patrimonials, pues, escolti'm, flor, floreta, rosetó, el ratpenat, aquests ratpenats que formen part de l'escut de Barcelona i que estan a les portes del mercat, no? Que és un record del Jaume I i que ens remet a València, i que tot això, tot aquest tema, no? De simbologia,
de peces, copolins, tot això ha estat fet motlles, restaurat, moltes havien de desaparegut, amb fotografies i amb dibuixos hem tornat. Aquesta, a més, el mercat s'ha anat construint per etapes i per fases, unes més les de sota terra, més d'obra civil, i les de sobre, aquí ja tenim restaurat tot el que és la coberta i el cimbori, amb un acabat finalista, això és una etapa intermèdia. Aquí veuen els pilars de l'octògon central, aquesta cobrició d'un espai, d'un encreuament de carrers de Barcelona, i que en aquesta geometria, que és molt bonica, és dels mercats geomètricament diríem, més bonics de Barcelona, quan s'aixeca, eleva, i aquí les mateixes finestres que donen a les naus es produeixen i tanquen el perfil a la part superior. Al moment en què vam restaurar el cupolí, la part superior, feta doncs, amb coure, tot el tema aquest diguéssim de treball, de desguàs, les vistes que té també aquesta presència no, de Montjuïc des d'aquestes alçades i l'acabat finalista, en aquests moments el que és coberta ja és com quedarà el mercat en el seu estat final. Aquí veiem les finestres, per cert, molt semblants amb unes fotos que passava la Carme de quan era el mercat abans de començar, el color, realment. Això és, aquí hi ha un mimetisme literal de conservar l'arquitectura del Rovira i Trias. La coberta és millorada perquè té un aïllament per l'impacte solar. Els lluernaris s'han millorat també amb uns filtres solars per tal de que no la llum arribi, però que arribi conseqüentment aminorada i que no faci malbé i que no molesti, diguéssim, el... Això, davant. Tema de la coberta actual, això està en l'estat actual, acabat, davant. I tot el tema de geometria, de la ceràmica, de la teula, reproduint el dibuix. Aquí és molt important aconseguir la relació entre la teula, l'estructura, com arribava a cadascuna d'aquestes petxines, com es formalitza geomètricament, com fa la transició cap a l'estrella del mig i com s'eleva cap al cimbori. Per tant, a part de que la coberta és un dels elements que potser des de baix no es veu molt, però des del conjunt de les cases del voltant i des de lluny té una presència molt important. Hem cuidat o hem mimat molt aquesta coberta perquè ens ha semblat que des de la idea i proximitat del barri era un element absolutament definitori. Aquí veuen ceràmica, llibrets, tot això és exactament com ara, en la fase en la que estem abordant, es reconstruirà, rehabilitarà la part de les naus més propera. Aquí es veuen totes les, algunes faltaven, la reposició de la ceràmica, la filigrana, la teula, les trobades de cadascuna d'aquestes situacions. Endavant. El lluernari. Bé, el procés, perquè tot això, a més, ha tingut unes fases i està tenint unes fases davant que intentem esquematitzar. No són ben bé potser les fases de licitació i les fases d'adjudicacions, però són les constructives i perquè s'entengui, tot va començar amb una execució d'unes pantalles molt fondes i d'alguna manera molt una mica sofisticades, pantalles de 40 metres de fondària, tot i que n'excavem 17, les pantalles van a 40 metres. Això era molt poc visible, perquè de fet vam estar un temps, vora un any, amb unes màquines introduint aquests elements per assegurar dues coses. Una era la diguéssim estabilitat i els no assentaments de les construccions que teníem relativament a la vora, i l'altra era assegurar-ne l'estanqueïtat d'aquest vas i que l'aigua del freàtic tingués un mínim impacte com està de moment tenint, i no tinguem que extreure aigua o massa aigua dels nivells del subsol. Un cop teníem això, a veure, Carme, llavors això veu, és la qui es veu, amb tongades de 16-17 metres, tres vegades aquesta dimensió, que eren quasi tan altes no, com les cases del costat, eren les armadures que, introduïdes en el terreny, anaven a buscar aquesta capa de margues estanques, aquest és l'aparcament del carrer Urgell, i aquesta és la relació i els estrats geològics i la pantalla que es va construir, que són unes pantalles termoactives. Què vol dir això? Que tenen canonades d'aigua en el seu interior, a part del tot el tema de ferro, tenen aigua per captar la temperatura del terreny que ens envolta, i aquesta temperatura, que és molt estable en el subsol, ha de servir perquè tot el clima de les cambres frigorífiques, comercials i establiments que tenen al mercat no hagin de gastar o no hagin de, diguéssim, fer-ho elèctricament i refredar i escalfar aigua, sinó que la temperatura del terreny,
com veuen aquí en la col·locació d'aquestes de canvis d'armadura, hi ha tot un recorregut de canonades que captarà l'aigua en aquesta temperatura que d'alguna manera senzilla i eficient ja tenim una aigua a una temperatura de 14-15 graus que és ben bona tant hivern com estiu. Després venen aquestes piles piló, unes piles que es van executar des de dalt, 24 de grosses, que són en el seu primer tram són pilars i després són fonaments, endavant, i que també, suposo que en algun moment devien molestar i es van veure, no? Però aquests aparells que són centradors, no? Perquè això és com una mena de com d'aparell que permet que això no es desviï i assegurar-ne la seva absoluta verticalitat d'aquests elements que baixaven doncs, aquests 20 i pico, 30 metres abans de començar endavant de construir el que seria la llosa, aquesta llosa que anomenem coberta, que té topografia, que és inclinada perquè va buscar les ressants del carrer en cada punt, perquè després no hi hagin escales. Sant Antoni tenia escales al mercat original, perquè tot l'eixample és inclinat, i ara es tracta de que amb una geometria, amb una pendent quasi imperceptible, ens puguem adaptar. I un cop teníem aquesta situació i el mercat estava transferit amb una llosa que s'aguantava amb aquests 24 pilars i amb les pantalles que hem vist en geotèrmia, es podia començar l'etapa més, diguéssim, èpica, que és la de començar a excavar sota un mercat amb una llosa que estava aquí sobre. No? Aquesta etapa va començar, llosa, primer això, transferir, i començar l'excavació. Tenim la llosa, les pantalles, els pilars, i comencem a ficar-nos aquest sota terra, que és quan, amb aquesta situació que no estava pensada per això, les runes arqueològiques, les muralles, les romanes surten inclús amb una certa facilitat, no? Surten amb una certa comoditat de treballar perquè tenen aquest sostre i aquesta situació que està pensada d'una altra manera però que també serveix endavant per aquesta. I llavors això arribem amb un fossat intermig, a la cota de baix, tota l'excavació, es fa nova estructura i es pugen les plantes cap a... És a dir, és un descendent ascendent, no? Primer, diguéssim, s'aguanta el mercat, es va fins a baix i després es puja amb una nova estructura per construir totes aquelles plantes de cambres frigorífiques, logístiques i aparcaments que abans hem vist. Endavant. Això vol dir que en el seu moment aquí mai havíem excavat, és el baluar, per tant aquesta situació des del carrer Manso, no? Amb el baluar, aquest un espai que sempre ha existit, que no hem fet nosaltres, aquest espai existeix des del segle XVII, que ja existia, simplement li hem tret la terra, no? però ja existia, és un espai que d'una manera ja estava projectat i que ara cobert per la llosa i amb aquests gegants de pilars, no? Que aguanten això, permet entendre la situació de les dues muralles. Quan vam començar, no? Els plàstics aquests de l'encofrat, aquesta llosa es va encofrar sobre el propi terreny, i per tant doncs els plàstics, no, que van servir, per inclús la textura de llosa encara es veu, no, aquesta. O hi ha moments, que ara avui en dia ja no, ja estan superats, no, més espectaculars, de com la contraescarpa amb aquesta estructura s'aguantava fins a baix i per tant estava suportada i penjada en l'aire fins a després tornar a pujar. Les rampes, que també pensem que de fet hi ha tota aquesta part més del fossat, que és molt històricament molt important, però el mercat, els seus espais logístics i la càrrega i descàrrega hauran de ser els que funcionin bé, perquè són els que li permetran arribar, a descarregar, suportar, i per tant tot el que és, no, el dia a dia i la feina diària ve suportada per les dimensions i el funcionament del que són rampes i magatzems. La contraescarpa. Veuen aquest punt, que és aquesta part corbada, que és com un peralt com les corbes, que es fa més prima i s'aixeu. Segeu perquè la van construir sobre un talús. Això vol dir que aquesta no s'aguanta ja sola, sinó que per darrere l'hem hagut de suportar. Tot això que veuen, aquestes munts de biguetes de perfils, és el que ara estan tallats, no? I explica que un dia estava suportada tota penjada a l'aire. Ara això té un sostre de formigó aquí sota i és menys espectacular, però per poder excavar a sota i per poder fer els aparcaments, les cambres frigorífiques, els magatzems, va estar d'haver penjada. La discussió era o desmuntem totalment la contraescarpa o no tenim espai per fer les cambres o fem aquesta situació una mica espectacular d'aguantar temporalment això per poder mentrestant construir. La via romana. La via romana amb les seves cunetes, els paviments, els còdols, les roderes dels carros, els paviments que cada com nosaltres, cada
potser més allò més espaiats, cada 50 anys doncs feien una nova capa de rodadura per millorar, diguéssim, els paviments i anaven buscar d'aquí. Per tant, aquí els arqueòlegs van trobar aquestes diferents estades, no? I l'accés del que serà el nou museu, endavant. Endavant, això jo, la cara m'havia passat abans. Tota aquesta suportació que es va fer mitjançant aquest sistema hidràulic, un sistema de mines, asturià, que aquests calaixos, perquè clar, les muralles eren consistents, mentre que la Via Augusta era molt terra i pedres, i se va haver de fabricar aquesta taula feta per calaixos de ferro i amb un treballador en punta, hidràulicament, amb aquest gat, anaven empenyent aquests calaixos de manera de conformar tota una mena com de taula que avui en dia recolza la Via Augusta Romana i les tombes de cada banda, per poder també, com en el cas de la muralla, treballar per sota i obtenir la superfície indispensable perquè això pogués tenir tots els aspectes del mercat que feien falta. Aquí també potser és prou evident el que estem dient, no? La contraescarpa, el tros recte. Aquí, diguéssim, justament aquí darrere, això explicaven que hi haurà el centre d'entitats a l'escala d'Urgell i ara això està suportat i és molt menys aparatós, diguéssim, no? té un sostre de formigó aquí sota, i la contramuralla es veu suportada pel terra de formigó de la planta menys 1. Estic parlant d'això. Ara ja estem en fotografies més de com és ara, l'escala d'Urgell, la llosa. Ara potser, ara que ho hem arribat al final, entenem bé, no? La llosa, els pilars que han aguantat, les pantalles perimetrals, aquest pas per sota, contraescarpa, davant. Ara estem, aquí ho veuen, això està acabat tot ja, el cimbori, la cúpula, la teula, tot aquest element, la reconstrucció de les motllures, l'estès, ara poden reconèixer ja quasi, doncs, l'estès, la filigrana, falta la ceràmica, els pilars de fossa que són baixants, cadascun d'aquesta estereotomia, no, del mercat, que en el fons són peces comptades, no, i que té equips, elements, tots ells de molt interès, no, però que els anem com classificant, i a sota el pas aquest del fossat. La pujada, això també és un moment bastant espectacular, que l'accés per rampa permetrà connectar des dels espais d'aparcament logístic al menys 1 i arribar al fresc amb la visió de les cobertes i d'estudiar el mercat. Una foto recent de com està ara aquest espai. Jo crec que estem acabant, I aquest també seria una fotografia de fa relativament pocs dies on es veu el vèrtex del baluart al carrer Manso. La pujada més reduïda del carrer Manso també tindrà escales mecàniques, la llosa que suporta el mercat i l'espai aquest de la menys 1 que es reprodueix a l'espai antic del fossat de les muralles. Jo crec que amb això acabem. Moltes gràcies. Ara obrirem un torn de paraules per parlar del tema que ens ocupa avui. És a dir, si teniu algun dubte, comentari, pregunta als arquitectes, a l'equip tècnic que ha vingut avui a explicar-nos com és el mercat de Sant Antoni. Obrirem un torn. Hi ha paraules? Sí? Aquí n'hi ha una? N'hi ha alguna més? Perdoneu, demanarem a veure si n'hi ha alguna més. Una allà? Sí. De moment no? Vinga, aquestes tres, quatre. Perfecte. Cinc. Molt bé, començarem amb aquestes cinc i després farem una altra batuda. Gràcies. Hola, quan parlàveu dèieu escala del carrer Urgell, entrada d'accés, els accessos una mica per rampes o que no siguin mecànics, no heu pensat en fer-ho d'alguna manera accessible? O els diferents nivells, el primer nivell, segon nivell... Jo més que pregunta era agrair tota l'explicació que heu fet, perquè des d'aquesta hem vist el complexa que era l'actuació del mercat i des de fora doncs, clar, no es veu tot això. I vull dir, vosaltres amb l'explicació que heu fet us veieu enamorats de la vostra obra i nosaltres com a veïns us ho agraïm perquè han sortit moltes dificultats i heu dit doncs, que s'han anat superant. Doncs agraïu-vos aquesta explicació perquè així una mica més podem veure la gran complexitat que heu tingut que suportar i fer per acabar amb el moment que estem ara.
Bueno, jo només volia saber que les reixetes que estan a dins de la ceràmica, que és el tipus persianeta, deu ser potser una ventilació, però per altra banda penso que si hi ha aire condicionat o hi ha calefacció, allà s'escapa. Hola, jo Mateu del Dominical. A veure, una cosa, és que abans heu dit algú que m'ha agradat molt, el mercat no és la construcció, són les persones, l'arquitectura està al servei de les persones. Fantàstic. El que passa és que dic, el Dominical, què passa? Heu parlat del fresc, heu parlat de l'altre, però els pobres que ens dediquem a aquesta cosa tan rara que és la cultura, no se n'ha dit ni cinc. Ja sé que sempre som els últims de la llista, però bueno, m'agradaria saber, perquè he vist molts projectes, moltes històries, i macotassos i rumors, m'havia fartat de sentir-ne. I que aleshores, podeu fer 5 cèntims del tema? Respecte al tema de l'accessibilitat, jo crec que és molt important, crec que s'ha tingut en compte, o sigui, a cada entrada, o sigui, entrades al mercat n'hi ha moltes, n'hi haurà moltes a l'edifici mercat, es mantenen les de les capçaleres que hi havia, les que entren directament a l'octògon, a més en les capçaleres no només s'entrarà per la portalada antiga, sinó que també hi ha una entrada pels costats, i en la zona de les capçaleres hi ha uns nuclis d'ascensors que et porten a tot arreu, o sigui, entrant en les capçaleres de les naus, hi ha nuclis d'ascensors i muntacàrregues. Muntacàrregues per tot el tema dels venedors, diguéssim, que necessiten moure mercaderia, i ascensors per persones. Això és una. A més, hi ha les rampes mecàniques, que aquestes pues, a vegades segons per qui li serveix i segons per qui no. Però els ascensors sí que estan distribuïts en la planta, en les capçaleres, i després n'hi ha alguns també situats en el centre perquè tothom amb mobilitat reduïda pugui accedir a totes les plantes. I a més les portes s'han mirat que no tinguin cap d'elles graó, etcètera, no? Que siguin tot. En les baixades que hi ha al carrer Urgell hi haurà uns ascensors a Borrell Manso que et baixen directament al fossat sense passar per cap altre lloc. Tant escales mecàniques com ascensors, com rampa mecànica, i a part les escales aquestes, la normal. Tampoc, abans potser no m'he explicat molt que aquestes quatre capçaleres estan lligades per unes galeries, i per tant hi ha un tema logístic i d'instal·lacions que fa que les quatre baixades de comunicació i accessibilitat estan també amb... Són quatre, però n'hi ha una que és una mica... Sí, tot l'esquema del mercat funciona per quadrants amb quatre capçalers, però com que n'hi ha una d'aquestes que està sobre el baluart, aquí falla una mica i es desplacen els nuclis a altres llocs, no? Però en les altres, i la que va directament al fossat és la de Borrell Manso. Sí, com vulguis. Això seria quasi com una explicació, perquè les instal·lacions del mercat requeririen una sessió específica. De fet, hi ha uns especialistes, però bueno, la pregunta és molt clara. De fet, hi ha una certa contradicció en què hi ha un mercat que, com deia abans, no té gruix de parets i que està pensat per ser ventilat, i el requeriment de que tingui aire condicionat. Això, que és una contradicció en si mateixa, s'intenta resoldre en què la part baixa, la part diguéssim de les parades, aquests 4 metres i mig, en el que hi som les persones, hi haurà uns circuits de retorn, per tant hi ha una impulsió i un retorn molt encarats, hi ha una superfície de pèrdua, però això funciona permetent la ventilació superior i estarà obert, naturalment obert, perquè això és com el mercat funciona bé, i es climatitza i s'acondiciona la part baixa on són les parades. I en quant al Dominical, doncs no, abans ho dèiem, que no, de moment no hi ha una opció definitiva, per tant jo crec que probablement per lo essencial, i no és cap al contrari, no és, sí. Bueno, vull dir que jo crec que també ho sabeu, que s'han tantejat moltes situacions, no? Jo crec que s'ha
provat, tenim moltes proves, però no n'hi ha, no hi ha encara l'opció consensuada, que jo crec que és una cosa que s'haurà de consensuar en el proper, en els proper temps, molt proper, diguem-ne, no? Perquè això s'està acabant, no? I jo crec que ja sabeu que s'està treballant amb opcions de fins a quin punt es pot tornar exactament on estava o no, perquè tampoc podem d'alguna manera ocultar del tot el mercat un cop haver-lo restaurat, però en canvi entenem que el dominical ha de tornar allà on era, doncs buscar opcions, bueno, tantejar de quantes maneres pot tornar al costat del mercat, si és més proper a dintre o més a les voreres, i aquí estem, o amb concentracions al costat, aquí estem i estem amb tots els assajos. A veure, aquí hi ha una reflexió important per mi que cal tenir en compte. Soc Francesc Magrinyà, soc conseller d'Urbanisme, Ecologia i Mobilitat del districte. Llavors, jo crec que donant-li voltes, que n'hem parlat de vegades, és quan hi havia el mercat anterior, hi havia el del fresc, i el que era dels encants i el del llibre anaven junts, compartien. És a dir, compartien una estructura, un suport, i bueno, llavors, quan es pren l'opció de que els dels encants entren dintre, clar, el del mercat queda fragilitzat una mica, no? Llavors, la solució és que també tornem una mica al que té sentit, és a dir, que el que és el cobert, aquest cobert que hi ha d'haver, clar, només per un dia a la setmana no té sentit, per tant s'ha de combinar amb l'altra activitat, que podria ser, per exemple, els encants de fora, o podria ser activitats diverses. I llavors, una mica el que estem combinant des d'aquesta perspectiva és aquesta, el que ells estan treballant en aquestes possibles solucions. Llavors, nosaltres el que creiem és que hi ha, vull dir, ara s'hauria d'una mica de treballar una mica més, però jo crec que pel procés, perquè pugui anar bé, estaria bé que un primer estadi de reflexió fos la setmana que ve, quan parlem del mercat, és la segona sessió, doncs que allà es presenti un pas més on estem, que estem donant una resposta. Llavors, únicament en aquest procés d'anar trobant la solució. Llavors, bàsicament, aquesta és una decisió de mercats, de la gerència de mercats, però que al mateix temps el que queda clar com a conclusió és el que han dit ara ells. És a dir, la solució que es faci al voltant del mercat no pot afectar l'estructura, però també s'ha de reconèixer que ha d'estar en el cercle i que, per tant, una part ha d'anar cap a fora també. Una part que ha d'estar cap a fora. Llavors, aquí hi ha dos o tres solucions, o les que siguin, no està acabat de tancar, ells ho estan treballant. I llavors, el que tractaríem és una mica, sobretot, primer, amb els del llibre, trobar aquesta solució, que jo crec que ara és qüestió de concretar això, i després una mica compartir-ho de forma comuna amb aquestes sessions informatives, a partir d'aquesta informació doncs acabar de fer el procés deliberatiu, que primer ha de passar per una proposta de mercats, això és una mica el plantejament, no? I una mica anar contrastant les visions que van veient els diferents grups de treball, perquè en aquest procés participatiu teniu aquesta sessió transversal que una mica ens farà aquesta reflexió de conjunt, i llavors, vist tota aquesta reflexió on hi ha hagut aportacions del veïnat i de la gent, llavors l'Ajuntament i sobretot des de mercats prendran una mica la proposta, que una mica decantada amb l'equip, doncs al setembre farem una sessió una altra vegada transversal per acabar de validar el procés. Aquest seria una mica el procés en el que treballarem. Llavors, el que sí que som conscients és que en aquest moment la peça clau és acabar de tancar la solució del mercat del llibre, que a més té influència sobre la solució dels entorns de l'espai públic. I llavors, en aquest sentit, jo penso que el primer que es decantarà és les possibilitats dintre de la illa, del que dona,
i llavors haurem de donar solució a les possibles solucions amb els entorns. Sí, podem parlar d'aquí una estona. És en aquest esquema on, sí, perquè entengueu el procés i que entengueu que ara estem en una etapa informativa, que és el que vam considerar, i a partir d'aquesta informació que la gent expressi opinions, tant en aquestes sessions com en els grups que s'han plantejat en el procés participatiu, i llavors farem una sessió transversal, un retorn de l'Ajuntament, una altra sessió transversal, i finalment doncs, l'Ajuntament acabarà prenent la decisió que toqui. Bueno, sí, no, jo simplement com a, en aquest cas coincideix que sóc la regidora de l'Eixample i al mateix temps de mercats, i que, o sigui, nosaltres la voluntat és el més aviat possible, ells i vosaltres hem d'anar treballant de manera molt intensa. Ara jo no sé si podrem assolir el compromís de que la setmana propera tinguem aquesta solució. Ho intentarem, però bueno, com ha dit al començament, el més aviat possible, però tècnicament és complicat. O sigui, hi ha alguns elements que bueno, jo crec que tant la Carme com el francès han posat de manifest, alguns condicionants que hem de pensar que doncs, el mercat ha canviat i hem fet unes obres al servei de que aquesta estructura doncs, sigui molt diferent també. No? Hem de veure quin encaix té aquest mercat tan simbòlic, una d'aquestes tres parts fonamentals del mercat com a concepte, dins d'aquesta estructura física, però també hem de pensar doncs, que estem en un altre moment i que segurament cal ser molt imaginatius. Jo confio molt en la perícia tècnica i l'enamorament que hi ha per una banda del mercat i per una altra banda de la vostra feina i la voluntat de trobar solucions. Ara, la garantia que pugui estar, tant de bo, no? Tant de bo, però no podem avançar-nos perquè no sé si seria possible. Hi ha més precs, més preguntes? 1, 2, 3, 4, 5? D'acord, fem aquest... 6? D'acord, fem aquesta... 7? D'acord, fem aquesta ronda i després contesten. Gràcies. Hola. La meva pregunta era una mica... Bueno, heu parlat d'uns locals comercials allà dins, però els, bueno, de fet no sé si els he augmentat quasi. I m'ha quedat molta curiositat quina filosofia de comerç hi ha en aquestes plantes. Sí? Se sent? Ah, val. No, que la pregunta era... No sé. Ah, perdoneu-me, no, sóc un veí del barri, em dic Rubén, i bueno, m'ha fet curiositat veure lo dels locals comercials, sí, però bueno, sàpiga una mica quin serà una mica l'espírit. No? Una mica també lligat, encara que segurament no serà el dia adequat, quina seria la filosofia més enllà de lo que és just el perímetre del mercat, o sigui, veient el que ha passat en altres barris, altres ciutats, la globalització, el turisme de masses, quin impacte tindrà? O hi ha algun, és la següent sessió, ja, però no obstant, segur que alguna cosa ja se sap. O sigui, només un minutet d'una pista per on va. No? Més que res, sàpiga si m'hauré d'anar d'aquest barri algun dia o podré continuar visquent. Bueno, només recordar que hi ha 4 sessions informatives. Vale. Perfecte, molt bé. Passem el micro cap allà darrere. Bona tarda. Sí, sent? Hola, jo em dic Arnau, sóc de FEM Sant Antoni i primer de tot volia felicitar per haver començat aquest procés participatiu, però alhora fer una petita crítica a nivell logístic, a nivell comunicatiu, de dir avui som 100 i escaig persones, segurament hauríem pogut ser més, i a més hi ha molta gent que s'ha quedat a fora i que no els han deixat entrar. Per tant, partim d'un procés participatiu on hi ha gent que el primer dia s'ha quedat fora. Les coses, intentar fer una mica més de temps i amb una mica més de previsió, perquè entenem que estem parlant sobre una cosa molt important del futur del nostre barri, per tant, que no pot ser que hi hagi veïnatge que es quedi fora d'aquests espais. A veure si per la setmana que ve doncs, ho podem preveure una mica millor. Llavors, la meva pregunta, arribat tard, disculpeu, i si s'ha explicat, doncs, no cal que em respongueu, o si no ja ho preguntaré, és de dir, teòricament estem començant un procés participatiu amb una part informativa, una deliberativa, i és de dir, no sé si s'ha explicat sobre què podrem participar, sobre què podrem dir. Sí, s'ha dit? Doncs ja està, doncs ja no cal, ja ho preguntaré. Doncs. Gràcies. Hola, jo em dic Pilar, també sóc de FEM Sant Antoni, sóc veïna del barri. Jo vull fer dues preguntes. Una està destinada a aquelles dues places que heu comentat que poden ser públiques pel veïnat. En aquestes dues places que queden, jo volia saber si els arquitectes heu previst que s'omplin de terrasses de bars o no.
Aquesta és una de les preguntes que faig directament per la previsió logística. I l'altra és sobre la Ronda Sant Antoni, la carpa actual que hi ha al mercat. Crec que els arquitectes veu instal·lar la carpa, l'accés, després es desinstal·larà i com quedarà la part de la Ronda Sant Antoni. Aquestes són les dues preguntes. Bé, també volia, jo bàsicament volia agrair l'explicació que heu fet. Per mi ha sigut entenedora i em dona la capacitat, la importància d'aquesta obra. Per un altre costat, també agrair el procés participatiu que comencem, i dins d'aquest procés participatiu jo voldria recordar que aquest barri, que té una fama de que té un bastant teixit associatiu i que té molt, bueno, aquest barri les ha passat molt canutes. Vull recordar que va morir una persona en un ple municipal pel doble sentit a la Ronda Sant Antoni, que posteriorment van patir les obres de la Ronda Sant Antoni, de la metro, de la línia 2, que hem patit el trasllat dels Encants a fora de la situació que tenien abans i que va costar un disgust. I ara tenim una obra de llarg recorregut. Amb aquestes grans obres, el que ha fet el barri ha sigut anar entenent que només des de la unitat podia avançar, i per tant hem passat de 18 entitats comercials a una, i hem anat agafant que tots els Encants, i moltes vegades que hem tingut discussió, tots els Encants, el mercat del fresc i els veïns hem anat també a una. Per tant, que aquest procés participatiu l'encarem des d'una actitud de saber que des de la voluntat, des del desacord, arribar a l'acord és l'única manera que podrem avançar. I que per tant, sempre el barri està format per té tres potes, la societat civil, l'administració i el comerç. I aquestes tres potes són els que li donen l'equilibri a aquest barri. Si aquestes potes no estan equilibrades, no funcionarà. Només d'això. Hola, jo sóc el Xavius, també sóc de Sant Antoni, evidentment estic d'acord amb el que han dit l'Arnau i la Pilar, però volia fer una reflexió que acaba en una pregunta. O sigui, dissortadament estem fent un procés participatiu comprimit, diguem-ne, que no era com fem Sant Antoni, per exemple, quan havíem parlat amb el districte i tal, ho havíem volgut i per tant això s'ha de posar de manifest, però aquesta fase, diguem-ne, informativa també ha començat de pressa i corrents una mica, no? S'ha convocat molt a darrera hora. Aleshores, clar, com que aquesta fase informativa ha de servir per informar i engrescar el barri a participar en la deliberativa, és molt important com informem, vale? I la informació òbviament no s'acaba aquí. Donat que avui hi ha gent que s'ha quedat fora, cosa que penso que era previsible, que a la Polivalent, i permeteu la crítica, la Polivalent potser no era el lloc per fer-ho, hem de... No, és així, vull dir, que vols fer-hi? No, jo dic, el que hauríem de mirar és com tota la informació de cadascuna de les quatre xerrades arriba al màxim de gent del barri, això ens permet engrescar la gent perquè participi, perquè si no passarà que jo estic veient aquí a gent i en conec a la meitat gairebé. Aleshores, o molta, i aleshores evidentment es tracta que això arribi a tot el barri. Per tant, ens hem de plantejar que aquestes quatre fases s'han de convocar ben convocades, però a més després s'ha de fer extensió, diguem-ne, de tot el que aquí s'informa perquè el veïnat ho tingui ben clar. Bona tarda, sóc Joan i veí del barri. Tinc la impressió que aquest espai serà un espai molt dur, perquè veig molta pedra, lògicament fa falta, però veig molta pedra i molt de ferro. Llavors demano que amb les dues places, com ha dit una senyora abans, que no es dediquin, si és possible, a posar masses terrasses de bars i que es tingui en compte de que es té que aprofitar per posar espais verds. Moltes gràcies. Bé. Hola, bona tarda. Jo també sóc de Fent Sant Antoni, però volia parlar d'un tema que m'ha arribat com un conte i volia saber si és veritat o no és veritat. Quan va fer-se el metro del Poble Sec, parlo del Poble Sec, el que acabava el Molino, tempos ha, gent de la meva edat, sabeu de què parlo, va haver un problema de la muralla. I va estar molt de temps davant de la cerveseria d'Ama, allà
allà baix, al carrer de les Flores, allà va estar parat molt de temps. Quan va solucionar aquest tema, es va dir que havia un metro que no acabaria a baix al Poble Sec, sinó que des d'aquí Manso aniria a la muntanya de Montjuï. A mi m'ha arribat la història de que els túnels estan fets i n'hi ha moltes zones a sota de del mercat que passen aquests túnels. És una informació arribada per gent del metro, que treballa al metro. No crec que m'enganyin. Volia saber si n'hi ha... Inclús m'han dit, podria fer-se la parada del metro a dins del mercat. Jo... Aquesta és la història que se conta a nivell de metro i del barri. Volia alguna explicació sobre aquest tema. Gràcies. Ara aneu responent. No, comencem al revés. El túnel del metro no hi és, ho sabem segur, perquè es van fer prospeccions per veure la muralla i la muralla continua per Manso i no hi ha ni mig túnel. És cert que si es fes un dia la prolongació d'aquest metro estaria bastant a nivell del fossat. I ho deixo aquí, diguéssim. Sí, clar, és una constatació. I si penses per allà el metro estaria bastant al nivell d'aquest soterrani. Per tant, es podria arribar a pensar en un accés des del fossat. Però el túnel... I en algun moment es va pensar, quan el metro aquest estava en programa de fer-se, ens ho vam estar mirant, tots plegats, ho vam parlar amb mercats i tot això, i es va estar recollint, després va quedar aturat la prolongació del metro i va quedar allà, però el túnel no hi és. Això dono fe, diguem-ne, perquè el túnel no hi és. Per tant, això era complicat i semblava que escoltin, anem al mercat, que és la nostra principal, no? Objectiu, Però és veritat, el que hi ha en túnels, no hi ha cap túnels. No sé, jo hi ha altres preguntes que sobre, jo crec que aquesta reflexió, un dels motius d'estar aquí avui és que els espais menys definits, de fet hem començat dient que els espais públics, les places, no? Volíem, no? Pues estem aquí per comentar i que pensem que hi ha que és la coberta d'un edifici, això, Per tant, tot això, però sí, té raó i que hem d'intentar. Sí. Sí. No, però que és un comentari adient i que tindrem i que tindrem en compte. Sobre els usos, sempre, jo crec que els usos, això que hi haurà, no hi haurà, no és la nostra, però a més això estaria bé sempre que això fos potencialment i que permetés, no? Sí. Jo crec que això els usos el de la setmana que ve. Ara, això diu, les places estan pensades perquè siguin bars? No. Sí, d'entrada no és el seu objectiu. O sigui, i les places estan pensades per usos múltiples, no? No estan... Sí, jo el que sí que voldria fer una cosa és que l'espai és molt temptador. Si no l'ocupa un, l'ocupa l'altre a la llarga. I en principi, per tant, és important decidir quin verd hi posem i com el posem, i això serà interessant mirar-ho en la quarta sessió. Aquesta serà la reflexió, una de les reflexions. I l'altra és, si es posen activitats sota algun cobert d'activitats socials del barri, si es posen a baix, quines es posen, això està pensat per la tercera sessió, i si es posen a dalt, quines, i de quina manera també a la quarta sessió. Llavors és una mica anar combinant aquestes possibilitats, nosaltres plantegem possibilitats, i des d'aquesta perspectiva anirem com decantant possibilitats que després hauríem d'anar concretant en propostes. Però una mica en aquest procés participatiu és obert, i precisament el que oferim és possibilitats. El que sí que haurem d'anar tancant peces. Primer haurem de tancar el llibre i el llibre tindrà uns condicionants a fora i després hem de tancar o començar a concretar el tema d'usos comunitaris socials a la menys 1 però també per dalt i amb la suma d'aquestes dues anirem concretant els usos d'espai a dalt.
evidentment amb el tema del verd i evidentment amb un pla d'usos molt clar del tema de les terrasses a tots els entorns. És una mica aquest el plantejament. No, dic que els mercats de la Ronda són mercats provisionals, està clar. O sigui, quan tornin al mercat es desmuntarà. Què passarà amb la Ronda? Això és un tema que a nosaltres aquí ens supera. És una decisió que va molt més enllà del que nosaltres puguem opinar, no? El que sí que hi ha una reflexió que és important. Aquest procés participatiu l'estem fent de Sant Antoni, però i el Raval? I a Ciutat Vella hi serà, i també és important que hi siguin els dos perquè la Ronda és la frontera entre dos districtes, de dos barris. I l'altra cosa que per mi és important també és que hi ha una reflexió de barri al voltant de l'entorn dels mercats, però també hi ha una reflexió de ciutat, perquè la decisió de com és la Ronda de Sant Antoni ja comença a ser una decisió de ciutat, però en la qual el barri i amb aquest procés participatiu ja ha de donar el seu punt de vista. I llavors és en aquest procés que una mica anirem decantant també propostes. I és una complexitat, perquè és la suma del mercat del llibre, de les activitats comunitàries, del tema de les terrasses, de quina és la voluntat que li volem donar, quin és el model econòmic, i sobre aquesta suma de coses s'aniran decantant els diferents elements. Val, sobre. Sí, ara em toca. La pregunta del Rubén era a nivell de model. Tu has parlat del tema superfície comercial, que han dit. Sí. Val, tot això, la sessió que ve és única, exclusivament, o principalment, vaja, sobre això. Però hi haurà una superfície comercial a la planta Menjú? Sí, el tema és aquest. Hi ha molts pros i contres, digue-li com vulguis, però els criteris que s'han fet servir són aquests. Però bueno, t'emplaço a la segona sessió, evidentment. Sí que també llancem un altre tema de reflexió, que és que de les propostes d'espais públics que s'han fet al voltant del tema de superilles, apareix un del tema que s'ha d'opinar, que és sobre la creu pacificada de Borrell i Tamarit. És a dir, el que sí que està clar és que l'autobús ja no passarà pel carrer Tamarit. Això és una proposta, la proposta de xarxa, de la nova xarxa de bus, lligant amb la pregunta que s'ha fet, és que la traça de l'antiga línia 2 de metro la farà la línia de bus. És a dir, que hi haurà una línia d'autobús que, en principi, és la proposta, també es farà un procés participatiu a l'octubre-novembre de la nova xarxa de bus de la cinquena fase, en la qual s'entén que, en principi, l'autobús hauria de baixar per la Ronda de Sant Antoni, és a dir, la que baixa per Villarroel, fa un tram de Sant Antoni, va per Manso i després segueix lo de l'antiga línia 2. Aquest seria una mica l'esquema. I això també serà un altre element que també... Sí, la que passa per Tamarit, per què? Perquè nosaltres tenim l'avinguda Mistral Tamarit Rieralta, que és un dels grans eixos verds de continuïtat de la ciutat des de places, bueno, des de Sants, és un dels recorreguts. En principi només en passaran, bàsicament es reduiran les línies, hi haurà algun de barri i passaran per Manso, sí. No. Però és un altre debat aquest, però bueno, que condiciona. I això es presentarà amb més detall amb la reflexió en el quart. Estem obrint un debat, era per respondre. Sí, és que és el que toca dir. Tornem una mica a lo d'avui. Gràcies. Hi havia un parell de temes a nivell comunicatiu. Per aquí comentàveu. Què passarà amb la gent que avui no ha pogut venir? Vale, la sala polivalent, evidentment, és la que hem reservat perquè la resta estaven totes ocupades. Això hem estat fent búsqueda pel barri, és el que hem tingut. En tot cas, aquí som una vuitantena de persones, vull dir que tampoc és un número molt baix. Vale? Llavors, la gent que no hi ha pogut entrar, avui s'enregistra, i totes les sessions s'enregistren amb audiovisual, diguem, en vídeo i es penja a la web del districte. Per tant, tothom que tingui accés a internet ho pot veure en qualsevol moment.
qui no tingui accés a internet, el que surt de cada sessió, hi haurà un plafó de tamany DIN A0 o DIN A1, així d'aquests grossos, amb tot el resum de tota la informació que s'ha donat, a més l'elaboren cada ponent que ve, l'elaboraran, que es portarà a la següent sessió. Per així que la gent, d'aquesta manera la gent que no hagi pogut venir ho trobarà. I a més estem intentant, però això no us ho puc assegurar, que hi hagi també plafons informatius del mateix estil als equipaments principals del barri, que puguem donar el mateix plafó però amb DIN A4 a l'entrar tothom. És a dir, en aquest sentit, i ara lligo amb una pregunta que s'ha fet allà darrere, a nivell comunicatiu. Sabem que hem anat amb el temps, no just, no, el següent, i això que esteu fent Sant Antoni, esteu a la comissió de seguiment, per tant, òbviament, hem treballat conjuntament i ho sabem tots. L'esforç que s'ha fet a nivell comunicatiu l'última setmana no té nom. Crec que hem arribat molt més enllà del que fins i tot preveiem en el sentit d'esforç comunicatiu. Hi ha tres persones que es passegen pel mercat als matins, donant el flyer, informant, explicant de què va. Hi ha un cartell cada dues portals. Vale? N'hi ha més que al Consell de Barri. Bé, potser hi ha un tram. Des del el dilluns a la nit hi eren. Si han desaparegut, bueno, no, tampoc és el tema de la sessió. En tot cas, l'esforç que s'està fent a nivell comunicatiu és molt fort. No baixarem la guàrdia. L'interès nostre perquè això funcioni, imagino que te'l pots imaginar també, vull dir que... I no em deixo res, no? Vale. Queden quart d'hora. Hi ha més paraules, seria l'última ronda que fem. Sí, aquí n'hi ha dues o una? Una? Alguna més? No, si no n'hi ha cap més, tancaríem aquí, d'acord? Aquí? Dues? Una molt petita, eh? Tres? Sí. Apa, encara no hem tancat. Sí, fem aquestes tres i tanquem la sessió. Quatre? Vale. Sembla un mercat, això, eh? Quatre i tanquem. Sí, sembla un mercat. Un moment, sisplau, fem aquesta última ronda i tanquem la sessió. Sí, molt ràpid, sóc el Pere Sirvent de Mercats. Simplement pel tema d'organització de les visites, els que us apunteu, recordeu de portar calçat amb sola de goma tancat, perquè per temes de seguretat l'obra és complexa i per tant aquells que vingueu divendres o dissabte, si veniu amb sandàlies, no sé si tindrem calçat alternatiu per tothom i per tant vingueu provistos d'un calçat de seguretat i amb una sola de goma gruixuda, sisplau. Només era un tema informatiu. Perfecte, tothom ho ha sentit, no? Tothom que s'ha apuntat a la llista ho ha sentit? Per qui no ha passat? No, de fet ara ho anava a recordar. Hem passat una llista per les... Vale. Abans de marxar, qui vulgui, hi ha aquesta llista, d'acord? Gràcies. L'altra paraula era aquí. He trobat a faltar, perdoneu, soc Judit, aquí del barri, trobo a faltar participació de gent jove, us ho plantegeu? Heu de potenciar més la gent jove, aquest barri ha de créixer, és un barri de cacatues que dic jo, ja som tots una mica grans. Llavors, i hi ha molta gent jove, llavors jo crec que us heu de plantejar que aquesta gent ha de participar d'alguna forma o una altra perquè seran qui es trobaran i qui disfrutaran tot això. No? I després pels arquitectes van desaparèixer unes reixes que eren les que envoltaven el mercat. S'ha previst reutilitzar aquestes reixes en algun moment? Desconec la catalogació que tenien o deixaven de tenir. Les vaig veure serrar un dia i se'm van posar els pèls com escarpes. La tanca que hi havia tot al voltant, que era posterior a l'obra del mercat, però existien. Què se n'ha fet? Gràcies. Yo solo quería saber la dirección de la página web donde se puede ver esta reunión. Bé, 12 segons només. És un prep als arquitectes. Seria possible que tinguéssim a nivell de gent de barri tres o quatre planells de les tres superfícies per saber quan discutim un tema de què estem parlant, no vull el document arquitectònic ni tècnic, no, simplement escolti, tres o quatre. Jo no sé si això existeix o si poguéssim estar en algun lloc que poguéssim imprimir-lo i així, quan estem xerrant, tinguéssim aquest document a la vista. Gràcies. Perfecte. Contesteu ràpidament.
Ràpidament, la diria que la revista de, no pot ser Pep. Sí, la revista de l'Associació de Veïns ho ha tret i en tornarà a treure un altre el juliol d'aquest tema quasi monogràfic, eh? A nivell de planells, vull dir, allà surt l'anterior, jo recordo haver-ho vist. Igualment, quan fem la comissió de seguiment, si de cas, que és quan ens trobem tot, la majoria d'entitats més implicades, podem portar fotocòpies a destajo i anar repartint. La web està... L'adreça web. Penjar-los a la web, bona pregunta. Bona... No, no, la presentació està gravada i es penja, eh? La del PowerPoint. Això és el que... Vale. I l'adreça és una mica llarga, si no m'equivoco, però preferiria que anessis a Google i posessis Ajuntament Districte Eixample i segur que no surt res raro. Però ve a ser algo així com ajuntament.bcn.cat/eixample o algo molt... Aquí hi ha una adreça? Sí, de fet el díptic hi surt. Això, això. El folletó surt. Gràcies. De les reixes, lo de les reixes? No, per una banda, la reixa és reixa i mur. De fet, hi havia un mur de pedra, no? Una alçada, i que de fet tot l'encant i el dominical treballaven d'esquena al mur i reixa que tancava les quatre places. No? I aquesta reixa es va desmuntar, de fet hi ha algun tros que està en el Museu d'Història, l'altra està guardada i no està acabat el projecte d'urbanització. Pues la intenció, almenys, perquè sobre el tema de les places es tanquen, no es tanquen, però part d'aquesta reixa hauria de tornar i hauria de ser visible, probablement amb unes condicions d'obertura, perquè estem parlant de places públiques que no les volem tancades, no les volem amb un mur de pedra, però el record, no? I això està bé tenir-lo. Tot i que no podrà ser mai igual restituir, perquè allò tancava uns patis que hem vist de magatzems, no? De residus, no? I ara això ja no hi és, no? Però impressionant, però no només la reixa, sinó també els propis, no? Els murs, Ja està? Sí. Bé, recordar-vos que tanquem aquí, sí? Recordar-vos el full. Perdona. Ah, sí, perdona, mira, sí, perdona. L'última. Si has sentit al principi, hem explicat que a la fase 2 hi haurà debats amb diferents col·lectius. Quan hem dit col·lectius, hem fet un llistat dels que creiem que són més representatius. Hi ha infància per una banda, hi ha joventut per una altra, xambrat amb adolescència, i després anem a dones, persones amb diversitat funcional, etc. Joves estan allà. Vull dir, ja els hem contemplat. No, és que això és obert, per això. La part informativa és molt difícil que et vinguin joves, per molt que els informis. Tenim una representació, gràcies. Molt bé. Ja. Però a la part deliberativa, que és on ells han de donar l'opinió, els anirem a buscar. Si esperes que vinguin, no ho aconsegueixes. Si els vas a buscar... Doncs moltes gràcies a tothom. Tanquem? Sí, tanquem. El full, a la sortida us el recolliran. I recordeu que qui s'hagi apuntat per les visites són divendres a les 7 de la tarda i diu dissabte a les 9 del matí. Amb sabates de goma gruixuda. I el lloc... Urgell-Tamarit. Urgell amb Tamarit. Sense talons, eh? Sense talons i tancats, eh? Sí, que avui t'hem deixat.